Que per molts deu ser una sorpresa que els antropòlegs ens animem a usar aquest concepte de tecnoantropologia. No és suficient de parlar d'antropologia i d'antropòlegs? No basta tot. Bé, podríem dir que nosaltres descendem dels arqueòlegs. I si els arqueòlegs saben fer perfils de la realitat cultural, és sobre la base de la tecnologia. Però els arqueòlegs ens van orientar molt bé en la direcció de que tot el que és el món tecnològic no és simplement artefactes, sinó que és fonamentalment comunicació. I llavors, quan neix l'antropologia, el que agafa és aquesta idea de que la cultura són sistemes de comunicació a gran escala. Per tant, l'antropòleg, com un descendent dels arqueòlegs, agafa la relevància del que és un tecnològic, però sempre ho defineix en termes de comunicació. En aquest sentit, és important tenir en compte que, si bé l'arqueòleg feia servir elements com les rodes, més endavant el foc, o més endavant primer el foc i després les rodes, per entendre aquests sistemes de comunicació, les grans vies, les xarxes que en diem ara, les vies de la comunicació, nosaltres el que fem fonamentalment és agafar el món tecnològic i el dediquem a fer un primer capítol. Llavors, vostès veuran que totes les monografies etnogràfiques que es fan de qualsevol societat, la tecnologia, al llarg dels anys, va quedar reduïda a un capítol, el gran capítol dels artefactes. Però, òbviament, la realitat actual és molt diferent. I aleshores la tecnologia, en lloc de ser simplement un primer capítol, s'ha convertit en l'eix explicatiu, no solament de la realitat econòmica, sinó també de la realitat social, els estils de vida, i fins i tot en aquest moment ens adonem que la tecnologia és el que permet elaborar les emocions. En aquest moment, a Londres estan fent tesis molt interessants sobre com els fills dels immigrants, a través dels seus mòbils, poden parlar a grans distàncies amb els pares, i això genera una forma de comprensió de l'afecte molt diferent de tal com l'hem entès fins a l'actualitat. Per tant, tot això ens permet parlar, com diuen Sàbins, d'un locus simbòlic, un lloc simbòlic que explica tota la realitat. Si abans va ser el parentiu, després va ser l'economia, certament ara no hi ha res que es pugui explicar, sinó queda mediat pel que en diem la tecnologia. Per tant, els antropòlegs dedicats en aquest fet fa anys que funcionen, i podríem portar els anys 80. L'any 80, us ho recordaran, els que tenen quasi la meva edat, que es va fer a Barcelona un centre divulgador de l'informàtica, que el portava en Santi Guillem. I en aquella època ja es plantejaven qüestions com les que ara ens plantegem. És a dir, no és suficient en tenir un ordinador, no és suficient en tenir mòduls, no és suficient tenir una Smart City. El que convé és dissenyar-la humanament, dissenyar-la antropològicament, perquè la gent hi pugui viure. Per tant, des d'aquella època ja es va plantejar, des dels anys 88, es va plantejar, a través fins i tot d'un congrés que es titulava Models de futur i noves tecnologies, estava l'Artur Serra i altres, que d'alguna manera ja comentaven que calia fer prospectiva cultural, és a dir, començar a fer dissenys per veure com aquestes tecnologies permetien desenvolupar estils de vida diferents. És a dir, no es podia viure amb aquesta tecnologia en formes anclades en el passat. Tot això va permetre, doncs, fer molts grups, per exemple, les universitats d'estiu de l'any 91, l'any 92, a Prades del Conflent, es van fer sobre tecnoantropologia, la vinculació entre societat i noves tecnologies, i després tot això, fins a l'arribar a l'organització del mateix CatCom, tot això va venir nodrit d'aquest nou concepte de tecnoantropòlegs. En un moment donat de tota aquesta moguda, es va fer un projecte de recerca. Un projecte de recerca, diversos, però en realitat un nuclear, que es va voler desenvolupar no solament en una societat que començava a alfabetitzar-se tecnològicament, sinó on era el niu, els nínxols de recerca, on naixia tot aquell món i totes les noves tecnologies. En aquest cas es va anar a Carnegie Mellon University, un equip de recerca, a mi em van invitar com a professor visitant, van anar a tenir l'Artur Serra i un Rojo i van començar a fer tesis doctorals sobre una facultat de computer science. És a dir, intentar veure tot un món tecnològic i d'alt coneixement científic, però traslladat a una comprensió etnogràfica. Una universitat que en aquell moment estava col·locada, que se'n deia un intensive computer campus, que es plantejava coses molt interessants ja en aquell moment. Es plantejava fins a quin punt aquesta nova societat implicava un decalatge respecte a l'antiga socialització. Això milloraria les relacions entre els estudiants, les faria més difícils, els aïllaria. Moltes de les qüestions que encara ens estem plantejant a la nostra societat en els anys 90 i s'estaven plantejant a cap nivell. I aquí tenim l'Àngel Jordan, que va ser el gran promotor, una de les persones que ens va obrir els braços per poder treballar en aquesta universitat. Ell era provost en aquell moment i ens va ensenyar moltes coses.
però sobretot ens va ensenyar una que encara avui a la nostra universitat hi estem batallant i no hi ha manera. Vull dir que encara nosaltres tenim un entorn medieval amb un campus, diguem-ne, dispers. I era la idea de la interdisciplinaritat. En aquell moment, més importants que els departaments eren els projectes de recerca, que eren els que guiaven d'alguna manera com es vinculaven els investigadors entre si. Un projecte de recerca podia tenir un antropòleg, un filòsof, un enginyer, un genetista, i aquesta interdisciplinaritat marcava una comprensió diferent. Clar, per què era tan important això? Perquè tenia que haver-hi una rendició de comptes. Per tant, si la gent volia ser aconseguint capital de recerca, necessitava generar patents i, per tant, els equips interdisciplinars tenien més potencial innovador que els compartiments estancs que no intentaven entendre aquest món complex de les noves tecnologies d'una manera estricta des de les diferents disciplines. Per tant, en aquest sentit, la idea que vam tenir ja en aquell moment és que tot, des dels mòbils fins a aquesta cosa més complexa que diem Smart Cities, d'alguna manera no podien ser simplement una predicció dels canvis, simplement una activació tecnològica, sinó que havíem de confrontar-ho culturalment. És a dir, que la ciutat aquesta intel·ligent o brillant, com li vulguem dir, aquesta societat d'alguna manera no es podia venir sobre com un xacre. No tenia que ser una societat o una ciutat que d'alguna manera es portés un sistema d'avís situacional per poder-nos moure més facilitat i que això era en si important però no era suficient, perquè si realment tot el sistema venia protocolitzat, d'alguna manera això no facilitaria precisament la mobilitat ni la flexibilitat i més aviat podria afectar, com tenia avui en dia, la privacitat i sobretot les penalitzacions. Si la gent no es comporta, queda controlada pel sistema i llavors queda penalitzada. Per tant, si d'aquesta Smart City generàvem simplement conductes protocolitzades i poc eficients, la resultant podria ser poc adient. Per tant, aquests projectes de les Smart Cities no els podem entendre com si fossin models ready-made, models que ens venen, models que agafen patrons del passat o patrons més recents i ens sembla que encaixen en la nova, diguem-ne, elaboració tecnològica. Més aviat, el que hem de mirar és fins a quin punt es poden reorientar els projectes en funció d'interessos socials, estructures de la ciutat i també la ciutadania. És a dir, que hi hagi nous models de temporalitat. És a dir, com podem fer una Smart City si el govern no canvia la comprensió dels horaris i la distribució de les hores de feina i, és a dir, això que diem la conciliació familiar. Si no es pot fer en aquest moment, com podem viure en una Smart City? Per tant, s'ha de fer disseny cultural per remodular tot el sistema social perquè pugui encaixar de manera adient amb tota la virtualitat que genera un Smart City. Si no és així, anirem malament. I això vol dir que el ciutadà ha sigut o ha hagut de fer una evolució. Pensem en un moment donat que el ciutadà va haver de treballar en termes del que era la seva família. Jo soc la meva família, jo soc el meu grup ètnic. Arribar a la Revolució Francesa ens va permetre que el ciutadà agafés concepte de ciutadà, que pot votar i que pot moure les coses. Avui, en aquest moment, encara nosaltres ens adonem que costa molt això. Tenir un ciutadà que cregui que amb el seu vot pot activar coses o que amb les seves mogudes, siguin indignats del tipus que siguin, poden afectar el sistema polític, això realment encara ho tenim com una part de la novetat. Per tant, diguem-ne, el món actual, el ciutadà actual, s'ha de veure, o ha de començar a generar la consciència que és un actor en xarxa. Un actor en xarxa en moltes direccions, sobretot en una direcció de construir una identitat ciutadana més transhumana. I quan dic transhumana, què voldria dir? Per una banda, cal pensar que som un prototipus humà que és capaç de trencar mollos mediatius i fer combinacions molt innovadores. Per exemple, el concepte de cyborg ja va trencar molts esquemes. Això, el concepte de cyborg fa molts anys que l'arrosseguem. Avui en dia ens trobem en el territori de la biocompatibilitat. Aquest és un concepte molt important, perquè nosaltres som alhora elements, coses, objectes, dispositius i corporalitat. Per tant, la mentalitat moderna ha de començar a esborrar les divisions entre l'orgànic i l'inorgànic. I aquesta és una demanda que ens ve des d'una ciutadania molt conscienciada, com és la dels discapacitats, que en una Smart City pot tenir unes sortides molt interessants. Ells ens diuen, per què el concepte de ser humà ha de ser amb dues cames, amb dos braços? Doncs no, pot ser amb un braç. Per tant, Smart City, en aquest sentit, podria ser el model de ciutat
fora de barrers arquitectònics que fes aquesta persona, que independentment que tingués visió o no tingués, tingués cames o no tingués, pogués viure com qualsevol persona. Per tant, no l'hem d'incorporar, el que hem de fer és escola. I és aquest el sentit de l'Smart City, que podem fer un disseny que ens permeti incorporar tothom dintre d'una forma de vida més interessant. Els estils de vida són híbrids. Són híbrids per què? Perquè el món és intercultural. No podem pensar si aquest és el model de vida. No, o fem híbrid o no té cap sentit. I el mateix podem dir les regles del joc, jurídiques o ètiques, totes són internacionals. Els valors i les responsabilitats totes queden en l'àmbit del consens dels drets humans universals. Per tant, l'Smart City ha de recollir aquest potencial de variables tenint en compte que hi ha un fet que a vegades a mi sembla que no el traduïm prou bé i que podria ser un motiu de discussió d'aquesta sessió i amb això cap. I és que el gran repte és que l'Smart no podem traduir simplement com intel·ligència, que ho fem habitualment, perquè entenem que els sistemes artificials són intel·ligents i possiblement més intel·ligents que nosaltres. Ara, quan es parla de smart i no d'intel·ligent, com es diu en anglès, és perquè en el fons se'ns està parlant de què és una activació mental associada a l'enginy, associada a la inventiva, associada a la rudesa, associada a la sagacitat, perdonant a la capacitat d'improvisar i de generar models, en diem, flexibles i alternatius. Per tant, un ciutadà que s'ha entrenat en el que en diem sistemes oberts i es mou amb facilitat dintre dels mateixos. Per tant, no podem fer una Smart City tancada tecnològicament i la gent que la rebi, com deia abans, com si fos un xafre, sinó que ha de participar perquè està entrenat en sistemes oberts. Per acabar, doncs, podria dir que és tot un repte que ens obliga a pensar amb les paraules de Bourdieu, un bon antropòleg que també és interdisciplinar perquè també era sociòleg, que ens diu que hem d'aprendre a superar les idees que al llarg de la història de la humanitat han aconseguit pensar per nosaltres. Potser un Smart City vol dir que hem de començar a pensar. Simplement això. Gràcies. I ara ens sembla que podríem parlar amb en Àngel Jordan, aviam que ens vol explicar de la seva gran experiència sobre aquestes qüestions.